2 de cada 1.000 naixements a Europa són infants que neixen amb pluridiscapacitat. La pluridiscapacitat es defineix com una discapacitat greu d'expressió múltiple, que associa una deficiència motriu i cognitiva generant una restricció extrema de les possibilitats de percepció, d'expressió i de relació. Ara fa més de 20 anys va néixer Nexe Fundació, una entitat privada creada amb l'objectiu de proporcionar una millor qualitat de vida als infants amb pluridiscapacitat i al mateix temps poder donar el suport necessari a les seves famílies. A poc han anat creixent, creant una xarxa de serveis innovadors i pioners reconeguts arreu d'Europa. Las bases de la fundación son las siguientes. Primero, que todo niño tiene alguna posibilidad de desarrollo. Eso significa que por afectado que sea, siempre hay algo por hacer. Consecuentemente, todo niño, y estos también, tienen derecho a la educación, pero el derecho a la educación no solamente no necesariamente significa que la educación es la misma para todos, pero que la educación es una educación adecuada, adaptada a las necesidades de cada uno. Actualment, Nexe Fundació està dividida en 3 àrees. L'àrea d'atenció a l'infant, que inclou l'escola bressol especialitzada, els grups d'acollida i els tractaments privats d'atenció precoç. L'àrea de suport i respir familiar, amb serveis tals com grups d'ajuda mútua i teràpia familiar, cangurs especialitzats i estades de respir. L'àrea de formació i recerca, dirigida tant a professionals com a estudiants, pares i voluntaris per tal de millorar l'atenció als infants. Amb l'ajuda del transport adaptat, els infants arriben a Nexe, on els espera un dia ple d'activitats estructurades. L'escola té com a objectiu principal oferir als nens i nenes amb pluridiscapacitat les mateixes oportunitats de desenvolupament que tenen tots els infants, adaptant-les a les necessitats específiques de cadascun d'ells. Laura, buenos días. Al llarg de tot el dia es proposen activitats que faciliten el desenvolupament global de l'infant, abarcant les àrees de salut, motricitat, percepció, comunicació i socialització. Kira. Hola, bon dia. És la música, eh? Sí. Bon dia. Ui, molt bé, Gina. Has dit bon dia. Sí? Bon dia, la Gina, que cantarem la cançó. Bon dia, bon dia, bon dia al dematí. Anem tots a l'escola a aprendre... A primera hora del matí nosaltres la posem aquí, perquè a ella li agrada. I a més li donem la possibilitat de que hi hagi una comunicació entre ella i nosaltres, amb aquest commutador blau. En el moment en què ella apreta i ens diu bon dia al dematí, doncs nosaltres li cantem la cançó del bon dia. Ella apreta, diu bon dia i té la resposta de l'adult, amb una cançó, o contestant-la, o fent-li un petonet, o això. La Maria té un síndrome que es diu de Jacobsen, que entre altres coses es caracteritza per un retard psicomotriu important, tot i que a nivell motriu s'estan assolint molts dels objectius que ens hem plantejat. Llavors, la feina que ens plantegem amb ella és molt d'intentar proporcionar-li la màxima autonomia possible en les coses del dia a dia. Llavors, en uns és més la feina, és tipus autonomia a nivell de les activitats de la vida diària, no? El caminar, el posar-se drets, el menjar, el vestir-se, no? I amb uns altres és més proporcionar-li sensacions de moviment o moviments correctes, ja que el seu to muscular està força alterat. No tots els infants presenten el mateix diagnòstic ni les mateixes necessitats. A Nexe es treballa de forma molt individualitzada per afavorir el desenvolupament de totes les competències que cada nen i nena té.
El Pau és un nen que no té diagnòstic, però que presenta un retard important en el desenvolupament i tot i així hi ha unes capacitats cognitives que les intentem treballar en el dia a dia. Solet, vine'm a veure que tinc fred. Com ho dius, que tens fred? Pau, com ho dius que fa fred? Com ho dius que fa fred? Oh, quin fred, Hi ha un pallasso que està plorant. El veus, oi? Aquí, molt bé. Perquè se li ha trencat el globus. On està el globus? Clar, aquest el té sencer. Vols el? Plafó, molt bé. I no sé què voldràs fer ara, Aviam... Vinga, tu m'expliques què vols fer? És a les pàgines. On està la Sara? Aquí, que estem jugant ara. Sí? M'ho dius amb el cap? M'ho dius amb el cap que sí? Sí! A Nexa Fundació, l'activitat que tenim prevista d'hidroteràpia és una activitat que nosaltres hem marcat bàsicament dos objectius. Un, que és a nivell de salut i benestar, i l'altre, un a nivell lúdic. L'activitat sol durar dins de l'aigua entre 10 minuts i un quart d'hora i ens marquem uns objectius en els que podem treballar tot el tema de la mobilitat, podem treballar la relaxació amb els nens, podem treballar tot el tema del control de cap, podem treballar fins i tot el fet de posar-se a la peu dintre de l'aigua. L'atenció a l'infant amb pluridiscapacitat requereix una dedicació constant. Sense l'ajuda de serveis com els de Nexa Fundació, moltes famílies haurien de deixar la seva feina per poder atendre els seus fills. Aquest és el cas de l'Elisabet, mare de la Gina. Nexa Fundació li ha permès mantenir la seva feina a Catalunya Ràdio sense haver de modificar el seu ritme laboral. En un dia habitual, la Gina sol despertar-se força d'hora, depèn de les temporades que té, si està més nerviosa o menys. Llavors ella esmorza i cap a les 8:15, 8:20 passa un autocar prop de casa, a Avinguda de Madrid Arizala, i la recullen allà. Per tant, a partir d'aquell moment em permet organitzar-me la vida i seguir fent coses que havia fet abans i que són tremendament importants no deixar-les de fer perquè la teva vida no s'estronqui, no s'aturi a partir del moment que tens un fill així. Jo crec que a vegades tenim més problema els pares que no pas els fills, perquè els fills tenen ganes de passar-s'ho bé i si els acullen bé, hi ha activitats interessants i hi ha alimentació, música, piscina... A vegades creus que hi ha tants hàndicaps, tants problemes, que no confies en el que pot tenir una vida molt més normal del que en realitat pot tenir, no? I que pot estar amb un grup de gent i passar-s'ho bé i fer amics.